Granollers ja és l'epicentre mundial de l'handbol i els negocis de la localitat ja comencen a notar la presència d'aficionats pels carrers. Més d'una quinzena de seleccions passaran pel Palau d'Esports de Granollers. Això fa que els locals de la ciutat ja es preparin pel possible augment de la demanda que comportarà l'allau de turistes. La veritat és que hem començat el desembre molt bé i avui fins i tot ha vingut uns clients, un matrimoni, que venien del Mundial. Ja venien amb el xàndal i la veritat és que molt bé. Els treballadors de la restauració són els que més estan experimentant la presència de turistes que visiten el territori en el marc del Mundial. Tot i això, confien en que l'arribada de les fases finals comporti més presència d'aficionats. Sí, justament ahir teníem sopar amb música en directe i va venir una parella que eren estrangers i van venir a sopar, sí. Però realment ha sigut aquesta parella que ha vingut i no hem trobat molta diferència respecte a setmanes anteriors. Sí, jo crec que la setmana que ve, que ja començarà la fase més seriosa del campionat, per dir-ho d'alguna forma, ja hi haurà més ambient i es notarà més a la ciutat. Per impulsar el consum en comerços locals, la ruta Gastrotapes aprofita la vinentesa del Mundial per celebrar la seva 8a edició, acabant la campanya el mateix dia que finalitza el Mundial.